Avui prepararem coca de recapte amb farina integral d'espelta. A continuació, els ingredients. Aquesta recepta consta de 3 parts. Una serà la base de la coca, en aquest cas amb farina integral d'espelta. Una altra serà un sofregit clàssic de ceba i tomàquet. I l'altra, una escalivada sense la ceba perquè ja la tenim al sofregit. Va, Jordi, comencem? El primer que farem serà escalivar els pebrots i les albergínies. Ja podeu engegar el forn i posar-lo a 200 graus. Posarem un paper de forn a la safata i distribuirem les verdures. Les regarem amb un raig d'oli i les fregarem una mica amb la mà perquè quedin ben impregnades. Ho ficarem al forn i ho deixarem uns 45 minuts aproximadament. Ara toca fer la base. En un bol posarem la farina integral d'espelta, la sal i remenarem bé. Dissoldrem el llevat en l'aigua i ho afegirem a la barreja. Tornarem a remoure una mica i finalment afegirem l'oli. Donarem unes voltes i abocarem la pasta a la superfície de treball. Pastarem entre 15 i 20 minuts per tal d'aconseguir una pasta elàstica. Us heu fixat com ha canviat? Així és com ha de quedar. Deixarem reposar la pasta tapada fins que, com a mínim, hagi doblat la seva mida. Ara serà l'hora del sofregit. Ah, potser us ve de gust subscriure-us al canal? Posem oli a una paella i tirem la ceba. La courem fins que quedi caramelitzada, és a dir, marroneta sense cremar-la. Nosaltres anem tirant aigua perquè no s'enganxi i així evitem un excés d'oli. Ho regarem amb el vi blanc i deixarem que s'evapori l'alcohol. Ep, penseu que tenim coses al forn. Aneu donant-li unes voltes. Ara és el moment en què tot sembla diferent i en realitat és igual, perquè al final mai passa res. Ja podem afegir els tomàquets ratllats. Sempre hi ha motiu pel que desitges estar viu i et fa seguir caminant. I quan em dediques un somriure... Tot això ho deixarem fins que l'aigua dels tomàquets hagi desaparegut. Segur que no t'espanta si de sobte la teva ànima té un so diferent.
Tirarem la sal i el pebre. Unes voltes més i ja tindrem el sofregit llest. Ara tocarà pelar les verdures que hem tret del forn. Tingueu paciència. És el moment d'estirar la pasta per fer la base de la nostra coca. Enfarinarem la superfície de treball i posarem la pasta a sobre. Treurem l'aire amb els dits i ens posarem a estirar-la amb el corró. Aquesta pasta també pot convertir-se en una pizza, no, Jordi? Ah, em diu que sí. Un cop estirada, afegirem un polsim de farina per sobre per tal d'evitar que s'enganxi. D'aquesta manera, la podrem manipular i passar-la a un paper de forn i a continuació a la safata. Retallarem la pasta a la mida de la safata. Ah, no llanceu el sobrant. Si el torneu a pastar i el deixeu créixer, podreu fer uns panets integrals d'espelta. Quan fes el que fes, tot era nou per mi i no em tombava res. Com trobo a faltar els amics, vull viatjar en el temps, vull ser com aquelles nits invencible. Vull ballar-li un rig i allò impossible, una vida imprevisible. Un cop ho tenim preparat a la safata, li posarem el sofregit per sobre, ben estiradet. Altres mons, que caiguin llamps i trons i que el riu s'emporti als ponts de la injustícia. Vull molt i sempre em sembla poc, molt poc, comptant que llançaria el Ara món al anirem foc. col·locant les verdures en tires. Vull molt Primer el pebrot o l'albergínia? Bé, tant se val. Però ompliu-ho bé, llançaria el món al foc. Vull pujar-me a tots els trens. És Una mica de sal. dels valents, la pot i totes les dents d'or. Vull que se m'enriqueixi Una mica de pebre. que empobreixin els rics. Vull que tothom tingui sort, menja els podrits. Vull tocar I cap al forn. l'alegria, o això és el que voldria. Passats uns 15 minuts aproximadament, ja tindrem la coca feta. Ja sabeu que cada forn és un món. Haureu de vigilar. I deixar que allò viscut es transformi en cançons. Vull molt i sempre em sembla poc, molt poc, comptant que llançaria el món al foc. Vull molt. Posarem les sardines anxovades per sobre Molt poc, comptant que llançaria el món. Eu quero sonhos voando no céu, quero a vida mais perto
do chão, que o menino que já esqueceu preencha o seu coração. Quero a gente que I seja regarem legal, amb una mica d'oli. Quero chuva molhando o sertão, quero tempo pra te agradecer, eu quero te conhecer, irmão. Ei, aquest és l'oli perfumat de farigola i romaní? Buah, quin escàndol! Us deixem la recepta de l'oli aromatitzat al final del vídeo. Podeu utilitzar l'oli que tingueu, però si l'aromatitzeu, aconseguireu un plus. I sempre em sembla poc, molt poc, un tant que llançaria el món al foc. Doncs ja tenim la coca de recapte llesta. Salut i bon menjar!